¡Quieto todo el mundo! ¡Quieto! Que cansada estic avui. Uf, jo també. La veritat que hem treballat molt avui. Sí. Y encima esta semana vendrá más trabajo. ¿Sí? Sí. Uf, por lo que me espera. Ay, qué calor. Por fin. Ara, a descansar una mica, que vaya dia que portem. Ay, Dios mío, no me creo. Bueno, ya se acaba. Filla, què passa? Mare, m'ha mirat el papa perquè es digui que ha escoltat per la ràdio que... És veritat, ja he escoltat a la ràdio de la fàbrica. Dios mío, ¿dónde iremos a parar? Què? Què ha passat? ¿Pero en qué mundo vives, chica? Tinc molts deutes, haig d'alimentar els meus 2 fills jo sola. Tu què et creus que estic pensant? Doncs noia, mira que hem estat tots els treballadors enganxats a la ràdio. Per la cadena SER han explicat els fets. Realmente no sé dónde iremos a parar, pero quizá mejor así, que con tanta libertad mira a todos como están. Lo que necesitamos es a otro Franco. Con él todo era diferente. Diferent? Com es nota que no ha matat a ningú de la teva família? Ai, ja el meu Francesc, que per culpa d'aquells guàrdies civils a dies d'ara no està amb nosaltres. I tu t'atreveixes a dir que en Franco es vivia millor? Ets una mica cruel, ¿no? Hauries de pensar en algú més que no fossis tu. Bueno, yo solo lo decía porque al menos en la época del franquismo no había tanto paro y la juventud crecía en una sociedad cristiana y no como ahora, que mira cómo son. Bé, està bé. Pel que es veu, ha entrat un tal coronel Tejero al Congrés i ha segrestat els diputats. I diu que vol tornar a l'època de Franco. I ha cridat, amb tot xulo, al suelo todo el mundo, fotent trets amb metralleta. Sí, doncs ara la papereta la té el rei Juan Carlos. Ens tornarà a prohibir el català. Un altre cop? Jo no vull que tornin els fatxes. I diuen que a València han tret els tancs al carrer. Sí? Vinga, mare, que el pare ens està esperant i si no es preocuparà. Pues sí, filla, anem cap a casa. Apa! Adéu, que vagi bé. Aviam com acaba tota Aviam. aquesta història. Apa! Adéu! Però què fas? On vas? Mira, mama, la peseta. Ai, que bé, mira, per així ja tens una més per la Guardiola. Anem cap a casa, va.